Un total de 147 agents de l'ordre reforçaran la seguretat dels col·legis electorals durant les eleccions generals d'aquest diumenge a Menorca. Són les mesures que s'han decidit en la reunió de seguretat celebrada a Mó. El dispositiu constarà de 60 efectius del Cos Nacional de Policia, 20 agents de la Guàrdia Civil i 67 policies locals. Aquests són els reforços que seran necessaris al marge de les diferents plantilles policials amb els seus torns ordinaris, per tal de garantir la seguretat en els 39 col·legis que obriran les portes amb motiu de la jornada electoral. De 9 punts de votació a tota la illa i 103 taules, i això requereix doncs, un esforç i uns dispositius extres, a part també de garantir uns punts estratègics de la illa que ens poden donar seguretat, comunicacions i energia a tots.